Hem d'acabar el grau, ara doncs, treballen dos xiques que no són del poble i ja no és el Toni i l'altre que sí, quan vaig quedar sí, però vam acabar per fer millor. Així que jo he fet una presentació de Jovi, no molt llarga, i després hem parlat de la vegada. Bueno, a mi i Jovi, el coneixia, l'havia sentit parlar bé, però no sabia que tenia el currículum que té. I bueno, va venir des d'Ondara, va ser a Ondara, a Marina Alta, en el 79, que és jove, periodista, escriptor, comunicador, ara per exemple està treballant a Ràdio Ondara, és llicenciat en comunicació audiovisual per la Universitat de València i encara que és per als joves, 43 o això, té una trajectòria ja bastant considerada i important. Sobretot en premis, que ha guanyat la tira de premis, més de 30 premis, com és? 43, igual que anys. 43 premis. Jo, entre els més importants que he vist, són el de Soler i Estruix de la Cantiga, de 2010, que l'obra ha fet de secundaris, el de Ciutat de València, de 2011, l'obra Últimes Existències, i el brillo de la narrativa Alfons el Magnani de 2019 en Pedres, Camps de Serra Recogudes. Són llibres de relats, a veure, jo que dic que pensen el tema, sé que llibres de relats costen que guanyen premis, i ell està comentant que han de ser molt bons per guanyar un premi, aquests premis, perquè es presenten a vegades i normalment guanyen a vegades. I bueno, això, jo des que llegia això, pensaria, segurament que n'hi llegia algun, perquè penso que no serà prou. Bueno, és que a ell li agrada sobretot, li agrada molt el Roland Kuhn, no? Diu que el Roland Kuhn es pot arribar a assolir la perfecció, o un escriptor pot intentar en alguna peça, en algun relat, acostar-se a la perfecció si existís la perfecció en literatura, i el relat curt ho permetís més, no? El conte ho permetís més que la novel·la. La novel·la, sent tan gran, és molt difícil mantenir un nivell d'assignatges. I, en fi, però, això no vol dir que ha escrit tot els llibres de relat curts, ha escrit de tot, ha escrit novel·les, bueno, ha una altra cosa, relats curts, té relats curts que ha guanyat un premi. Si algun relat solt, presentar un relat sol d'un pèl, i això en diversos premis, en molts, la majoria. En molts, en molts, en molts. Per exemple, un relat que es diu Rosa, però Rosa sí que és molt curt, com un piró, com una floreta. Sí. Rosa, no? Sí. Va guanyar el premi el Puig de l'Activa el 2012 i va ser portada al cinema, directora Alon García San Pedro, amb el títol de Xanel número 5. A més de contes i això, també practica altres gèneres, per exemple, el teatre. Bueno, va guanyar un premi de teatre, sí que de la Cambra, de la Sí, Diputació, París García, de la Diputació de Gabriel García, i a banda, l'obra està Habitatge, l'obra Habitatge, no? Aquesta obra va ser estrenada el 2013, gran èxit. Però va estar representant-se durant molts anys, Sí, molts, quasi cinc. Quasi 5 anys, sí. O sigui, que va ser un èxit. Sí. Després també, altres gèneres, poesia, assaig, recerca, té un premi de poesia, Les Illes Perpètues, que va guanyar el premi de Solstici 2010 de Manises. I bueno, i entrem ja en el món de la novel·la, de novel·la, també és novel·la, té tres novel·les, les dues primeres, esta que ha guanyat, té no, dos més, no, o tres més. I un està de ficció i traductor. Sí, que són però esta és vos, però no és probable no les Està inclòs en el meu primer llibre com a novel·la Ja, és una novel·la breu. Com a conte, sí, és que al final el conte és una novel·la curta. Sí, que va ser Premi FAC de narrativa de Cava. Sí. I el 2014, no, Tabarca va publicar una història de ficció. Sí, és una novel·la que tinc que mescla també passat i present. És una novel·la sobre l'estàmbul que vaig fer de la casa en els últims republicans. Sí.
I, bueno, i arribem a la novel·la que presenteu avui, que és Després de maig, abans de l'estiu, la novel·la del Premi Enric Valor de Puigdà de Novel·la 2021. Bueno, es tracta d'una novel·la ambientada al seu poble, Ondara, i, bueno, i ve a ser una crònica de la segona vida que comença el personatge principal, Àngela Pons. És una infermera que passa tota la vida en València i torna al seu poble. Ha perdut l'home en la pandèmia i, bueno, està vivint uns 40 anys a València i torna al poble. Això seria un poc això del... Però ahir, juntament amb això, està el que comenta Jovi, que jo he llegit per ahir, que diu que realment ell ha escrit el que més li agrada de la novel·la és donar-li protagonisme a Ondara, no? O sigui, literaturitzar Ondara i que Ondara assolisca la categoria d'escenari literari. Això és més bonic, no, per a una persona que és un poble, retratar el seu poble, no? I això, en això veus també que és una forma de connectar amb el llegat del Tricolor, no? Que realment ell posa a la seva les que ha fet tot això. També una altra cosa, l'editor Josep Gregori diu de la novel·la que és com una resposta positiva i vitalista al parèntesi de dolor que va ser aquell període de la confinament i la pandèmia, i que ha sigut un temps que hem hagut de superar col·lectivament. Així que tenim dos novel·les, aquesta i l'anterior de Marian Díez, que d'alguna manera la pandèmia té bastant importància, però i a més tenim una altra cosa en comú, que és que les dos busqueu la part positiva de les coses, no? Marian també li donava el sentit d'humor a la Sant, i tu també li dones el sentit d'humor. I bueno, ja per acabar, dir que bueno, que no sé, alguns coneixereu l'anècdota del que va passar, sobretot segur, i el Joan deia, ho sabem, i el de vosaltres. I això que li van Diputació, que va convocar... Bueno, mai, no. Primer va haver un intent de convocatòria del Premi Enric Valor, però lliurar-se a Castalla no es va venir en aquest moment així, però després va tindre temps de tornar a convocar i no ho va fer. Ahir va haver algo estrany i li van proposar a Jovi donar-li un premi en el despatx de Julia Parra, la diputada de Cultura, i ell va posar un panorama i va dir, a veure, em pareix això una cosa indignant, que atenta contra l'home de Rivalor, contra jo com a escriptor, contra la novel·la i contra la llengua i la cultura pròpia. I això va tindre prou ressò en el País Valencià. I bueno, jo acabo dient que jo penso que Jovi, que ja dic que coneixia de nom, però després de ficar-me i veure què està fent, penso que és un escriptor que està en progressió i que caldrà tenir en compte els personatges. Moltes gràcies. Separa-lo un poc. Sí, ja no s'acopla. El que està ahí darrere s'acopla. Ara? Bueno, sentiu bé, no? Sí. És que avui teniu tumult. Bé, jo donar-li les gràcies per ser de Ciutat Mònica, el meu introductor, i la calidesa del vostre poble, segur que està sent el regidor. Per a mi és molt simbòlic que vingui a Castalla perquè ha sigut des d'octubre molt intensa la promoció del llibre i ho ha dit molt bé el Josep, és tot el que ha passat al voltant del lliurament i del no lliurament i de tota la controvèrsia que ha planat sobre el llibre, i és per a mi, ja dic, molt metafòric tot perquè ho has comentat molt bé. I jo a l'hora de literaturitzar Ondara seguia una màxima valoriana. Per a mi Enric Valor és una de les influències principals per les quals escric. Tots recordem els llibres de text valencià en aquests contes que introduïen, i jo les rondalles són la primera referència literària que tinc, i de molt en la meva llengua és el primer que a mi em va arribar
I després, com he treballat tants anys en gestió cultural, en premsa i sempre en la nostra llengua, per a mi tenim pendent com a poble literaturitzar més tota la nostra geografia. Per a mi el seu llegat és fonamental perquè ens falta molt, molt encara per explorar quin és el potencial de la nostra literatura i sobretot posar-la al mateix nivell de les literatures europees. No? Jo tinc una anècdota que és que tots els anys que porto de jurat, sempre que algú ha escrit veus les novel·les, els contes també, en premis de contes, hi ha com un prejudici que quan algú escriu sobre el seu propi poble, és com a que jo m'ha passat en companyes i companys de jurats, és que això és localista, això és localista. I m'ha passat en Castelló, m'ha passat en Alacant i m'ha passat a València. I em cansava de veure com, quan alguna escritora o escriptor escriu una història en la valentia de no gastar un nom inventat de poble, que és la fórmula habitual, o ubicant en personatges aquest terme, es trobava més a aquest mur de vidre, hi ha un mur de vidre sobre la credibilitat d'allò que intenta ser versemblant a partir de la pertinença territorial, és a dir, per què no puc literaturitzar en un poble. I jo, és el meu 8è llibre, jo porto jo vaig començar fent contes d'adolescent en aquest substrat, no? En aquest solatge que ja dic que és la gran influència per a mi d'Enric Baló, que és precisament la de dignificar el territori a través de la literatura. És impossible una cosa sense l'altra. Després ens estranyem, ja dic, llegim un llibre de narrativa negra en noruec i d'aquest autor i està literaturitzant un poble que coneixen quatre gats i després es converteix en un lloc molt turístic, o llegim a Stephen King que parla de Nova Anglaterra i és normalíssim, però no podem parlar de Castalla o d'Onil, no podem parlar de qualsevol poble de les nostres comarques. Per què? Perquè ens diuen que som localistes, reduccionistes, i dius, però a veure, jo vull parlar de qui sóc jo, de com parlen en un poble. I jo dic la meva trajectòria, des de que començo a escriure, era un entrebanc que havia anat ataviant, no? Deia que costa molt trencar aquesta percepció. I quan va arribar la pandèmia, ja dic, jo venia d'haver guanyat l'Alfons el Magnànim en un llibre de contes negres, on sí que ja vaig fer un poc el camí que jo volia fer, que era reivindicar aquests topònims. Jo començava ubicant un conte meu negre a Nova York, però després convertia a Benidorm, que és també un topònim molt potent de la nostra geografia, convertint-lo en escenari literaturitzat. No? Ja ho havia fet en una antologia de llibres de contes de narrativa negra valencians i tenia molt clar que això s'ha de fer, i tenia molt clar que això és una tasca pendent. Però així ja era, diguem, ja posar-me de totes totes a aquest repte que era fer la meva primera novel·la basant-se en el meu poble. El meu poble és un poble de la Marina Alta, un poble mitjà. La Marina Alta, com sabeu, és una comarca amb uns topònims molt potents, tens Dénia, Xàbia, Calp, pobles turísticament molt, molt famosos, amb molt de reclam, famosos dins de tot l'estat, i això fa que encara costa més, no? Perquè la gent situa determinats pobles, però altres no. Però l'important de la novel·la no és que sigui Ondara o no és que fora. L'important és la meva decisió a l'hora de ubicar realment aquesta ficció en el meu poble, utilitzar els noms reals dels carrers, utilitzar a personatges reals, és a dir, la protagonista del Cafè Cendra, que el porta un amic meu, i Juli és un dels personatges de l'obra. És a dir, jo he volgut, igual que quan ella recorre les tendes, són totes les tendes en les persones que treballen la perruqueria del carrer nostre, que l'Obert de la Cita de Pedreguer. Jo vaig convertir tota la vida en material de ficció, però perquè era, si no vols caldo, dos passes, no? És a dir, si ens diuen que... m'ha passat, és que això és localista, parla de tal poble, però a veure, per què no podem parlar del poble? Per què tinc que dir-li jo venir alguna cosa, que és el que fan sempre, que utilitzen un pseudònim dels pobles reals. I ahir és on comença el germen. Per què jo vaig decidir això? Estem parlant de 2020, arriba una pandèmia, jo sempre parlo d'aquesta coberta, que per a mi ha sigut una altra història màgica del Premi Enric Baló,
que és un retrat, si la novel·la estava 100% confegida al poble, també la coberta, que és una de les poques voltes que Bromera dona, diguem-hi, sida a una obra gràfica d'un artista que no siga de la casa. No? I tota una explicació, com bé vos diré ara, no? Però com haureu vist de sa mascareta, és una història basada en la pandèmia. Jo li dic, la novel·la no és una novel·la sobre la Covid, això s'ha de dir, és una novel·la sobre això que vos estic dient, sobre descobrir les arrels de cadascú. Què va passar? Que la pandèmia, evidentment, de la nit al matí ens va tocar quedar-nos tancats tots a casa, ens van quedar encauats, ens dient el 13 de març de 2020 no podem eixir, i això va suposar un acte d'introspecció per a molts, no? Hi ha creadors que estaven més fructífers, n'hi ha altres que no. Però a mi, per exemple, em va paralitzar al principi i després sí que em va engrescar, no? O sigui que després vaig començar a moure. Però el que em va moure a mi era que quan havia d'anar al forn de propet de casa o a la carnisseria de propet de casa, perquè les grans superfícies estaven molt plenes, havia cua i donaves compte que probablement era el moment d'explorar el comerç de proximitat, mai millor dit, per a mi va suposar una reflexió recordant-me de quan era menut, que m'he criat en una tenda de barri, estava mare i ho pot dir, una tenda de proximitat, en la que tu et cries sentit a les dones que entren a comprar i tenia esa... I per tant, d'ahir és quan jo vaig dir, no, jo he d'escriure això perquè és la realitat que no m'ha tocat viure. I per a mi era una oportunitat per escriure un treball que trencara el que jo havia fet abans, però que servira, diguem, ja santa amb la filosofia d'Enric Való, literaturitzar aquest moment i ese, diguem, aquesta geografia meva que és la de l'Ondara de 2021. És la història d'Àngels. Àngels és una infermera que és d'Ondara però se va anar a estudiar infermeria a València i es va quedar allí, va fer parella, va conèixer a Miquel i ella passa tota aquesta vida. La novel·la ens parla de dues coses molt importants. La vida a voltes passa molt més a pressa del que ens pensem. Quan et dones compte, han passat 40 anys i ella en té 63 i la pilla una pandèmia, l'home malaltís i el perd, no? En aquesta pandèmia, en la càrrega de culpa de creure que ella li l'ha contagiat. No? Ahir és on comença realment, no vos estic fent spoiler, vull dir la novel·la, doncs això. La novel·la comença en el viatge. No. Jo, la novel·la és una història molt diferent, però comença en aquest viatge d'Àngels des de València cap a Ondara. Sabeu que en aquests primers mesos de pandèmia, també en el 2021 va ploure molt, tot i que guany no plou, els primers mesos plovia canters, no podíem eixir de casa, i quan... Era exagerat. I ella comença... ella dic, està en una depressió, té clar que li va costar ese dol de l'home, no? Però al mateix temps l'esperança que tenia ella al jubilar-se era tornar al poble i en el casc antic d'Ondara ella tenia una casa de la seva àvia que s'havia reformat i era on ella volia començar aquesta vida amb ell. El destí fa que torni al poble en aquestes circumstàncies per a reconstruir-se, no? I aquest retorn a Ondara és el primer capítol, vull dir, jo el que vos ha dit, tot el que vos he contat és apenes unes pàgines, vull dir, ni Déu si queda. Ella arriba i evidentment és un llibre sobre retrobar aquesta idea, aquesta joventut, aquesta essència, que és Ondara, però podria ser Castalla, podria ser, ja dic, qualsevol poble valencià. Perquè què va trobar-se Àngels en aquest retorn? Evidentment un retorn a les arrels, però un retorn també a explorar tot allò que se li queda pendent en aquesta, diguem, Ondara de la infància, de l'adolescència, on m'han passat moltes coses, però ja dic, com en aquests anys formatius se'n va i no torna, ella és de les que pensaven que les grans coses passaven a la ciutat i que el seu destí professional marcaria també la seva vida. I després reflexiona que el tornar al poble en aquest moment demostra que mai sabem en la vida cap a on va portar-nos, és a dir, i que en 63 anys ha de començar de zero totalment, és a dir, ha de construir una nova identitat en aquesta Ondara post-pandèmica. Jo torno al poble, estem parlant ja de la quarta onada, mitjans de 2021, quan la cosa comença a regressar-se. Vols obrir? No. I aquest és un poc el germen del que vos conte. Ella comença a refer-se en tornada. Hi ha personatges molt importants que són molt valorians, com la seva amiga Tona, que és el seu gran salvavides. Hi ha una amiga de tota la vida, que és la veïna justament d'on va viure, i l'home de l'amiga és qui li ha fet la reforma de la casa. No?
Per tant, quan ell arriba, és en aquest trajecte plujós per l'autopista que plou a bots, llampa, ha de parar el taxi, i quan arriba i arriben les maletes, el casc antic del meu poble és molt costenut, com així també, que també tindré unes costeres, i ella va en les trolleys perquè ella ha fet un viatge i no sap si és reversible, vull dir, té el cap tan embotat que no sap si va anar per quedar-se uns dies o si es queda per a sempre. I quan està pujant cap al casc antic per anar cap a la casa, com allà tan d'àvia, s'esbarra, cau, maletes cap així, cap allà. Total, és que quan entra a casa, està feta un rebut, no? I la amiga li ha deixat unes coquetes i uns pastissos que li ha fet, perquè no sap a l'hora que anava a arribar. Li ha deixat casa oberta per a que es ventile, perquè el tema de... li han pintat, la casa està a punt per a viure. I ella, clar, arriba, es despulla perquè diu, ara acabaré constipat, m'he caigut de tos, m'ha banyat. I puja corregents al bany on té la... ja per a dutxar-se i llevar-se per si es constipa. I és en aquest moment, quan està dutxant-se, que sabeu que en els banys, i sobretot si hi ha molta humitat, el baf de la calentor entela sempre l'espill, no? Sempre l'entela. I és en aquest moment que ella és per assecar-se quan veu que en aquest espill li han escrit un missatge. I ella es queda la boca de pan, diu així, això que és. Perquè el missatge és benvinguda a casa, perla. Clar, ella es queda molt sorpresa perquè diu, qui ha escrit això? Qui ho ha escrit? Qui? I comença a calfar-se el cap perquè diu, a veure, l'home de la meva amiga no pot ser que em posi així un missatge romàntic, entre cometes, la meva amiga tampoc pot haver sigut, i cap altra persona ha entrat en aquesta casa, si només té clau ells i jo. Com es sent marejar i ho vora ningú i s'olvida, no? Però aquesta anècdota és l'inici real de la història, no? Que serà l'aventura d'Àngels per a descobrir qui és l'autora o autor d'aquest missatge i quina simbologia té, no? Perquè per ella diu, a veure, és un fantasma, sí que passa, això és un... I aquesta és la peripècia d'ella, als 63 anys, arribar al poble, començar de zero i trobar la il·lusió per una vida que se li ha escapat de les mans. El que ella creia que seria la seva vida s'ha difuminat, doncs com aquesta pluja, com aquestes plantes que tenia a València. Ella parla molt de que totes les plantes que tenia en la seva terrassa de València, del seu pis, se li van enfonar totes, perquè com ploria tant, però ella parla també que ella plorava tant que era una altra metàfora per ofegar-li tot el seu jardí urbà que tenia en aquesta casa. Per tant, ahir és on comença un poc, diguem, aquesta odissea. És una novel·la que, encara que parega en tot aquest condicionant de la pèrdua, de la mort, la gent que l'ha llegida és una novel·la per a disfrutar de la vida, per a connectar les coses positives i fins i tot en aquest hedonisme mediterrani que tenim de saber disfrutar d'un bon vi, d'un bon menjar. De fet, en una de les primeres trobades que té una amiga, encenen la botella de vi, un vi que es fa en un poble, torren xulles, i volia reflectir el que és com nosaltres, a pesar d'aquesta pandèmia, trobàvem sempre l'excusa, fora el menjar o fora per a gaudir d'allò que tot... rituals nostres, no? Dins d'aquesta, ja dic, de totes aquestes anècdotes que ja va vivint, està sobretot com la pandèmia va avançant. Sabeu que ja en juny de 2021, anàvem llevant restriccions, no? Poc a poc. Llavors hi ha com un desgel espiritual també en la protagonista, en la mesura que va d'alguna manera contagiant-se de la vida que suposa tornar al poble. En el poble, tots sabem, és un poble que tot el món es coneix, i ja torna i la pare pel carrer, «Che, has vingut? Això com és que has tornat a...» I ella ja comença a agafar-li, diguem, a aquest contacte amb els seus nous veïns, la sensació que sí, que hi ha una esperança sempre en el canvi, que la vida ens pot apretar per un costat, però sempre hi ha, diguem, l'oportunitat de refer-se, no? I aquesta és un poc la filosofia en clau temàtica del que és el llibre. Després el llibre té moltes claus per a descobrir, no? Com us he dit, aquesta missió de l'espí, de ser benvinguda a casa perla, de saber qui l'escrit.
però també coses com el títol, no? La gent pregunta, després de maig abans de l'estiu, què és? A què et referis? Com sabreu, és probablement la manera més rebordonida de dir juny, no? Perquè és aquest entretemps que hi ha a voltes, ara no ho sabem perquè portem un any molt, molt rebordonit, i estacions no sabem si tenim o no tenim, perquè és tot calor, però les estacions tal com les hem conegut, vosaltres a Ser Castellà també ho notareu, aquest puntet que hi ha, quan ja comença a acabar la primavera, en aquest punt que de cop i de repent ja el dia s'allarga molt més, saps que ve l'estiu però encara no és estiu del tot, i és la millor llum de l'any és la de juny, no? Això ho diuen la gent que en té. Sí, de juny, ara ja no saps. Ara ja no. Les plantes, evidentment, el camp per la nit encara té humitat i de dia molt de sol, per tant, hi ha una olor del camp molt, molt forta. I sobretot hi ha la previsió sempre, el presagi de la festa, no? Jo no sé, en castellà quan fos les festes. De l'1 a la festa, però és el setembre. Però això ho veig. Sí. Quan arriba l'estiu en el poble és com el canvi realment, és quan resetegem l'any, no? És com quan comencen les vacances escolars, sí que ets pare, realment l'any jo crec que no comença en gener, sinó de l'estiu a la tardor, no? I és el juny que parla, faig referència, que és, diguem, és la porta a l'esperança, no? Home, que sempre ve una cosa millor i que és el nostre bàlsam per entendre com afrontar el futur, com afrontar allò que vindrà. Per a mi és important, hi ha moltes metàfores al voltant d'aquesta manera de concebre en la nostra cultura oportunitats per a la redempció. Àngels busca la redempció en aquestes coses. Les busca en els passejos que comença a fer amb la seva amiga pel terme. Les busca en aquesta gent que retroba en el cafè quan va esmorzar, quan va al forn, quan va a tots els llocs. Però també té moltes altres missions pendents, com és la seva família. Refer els lligams que hi ha dins de la seva família. Hi ha com unes baules, diguem, entre conflictes que també haurà de solucionar dins d'aquest retorn al poble. I tot això està, diguem, formulat en base, ja dic, a coses que passen molt en els pobles, que són aquestes famílies a voltes absolutament disgregades a través d'una herència o el que és un conflicte per una propietat. Tot això ho volia abordar perquè és molt valencianot, és molt... En persones que tenim tradició agrícola, perquè tots els pobles, el tema de la terra, no? Ja dic que són vessants que hi ha molt lligades a aquesta essència, no? Per tant, ella té, en aquest moment, moltes visions per emprendre. Recalque que hi ha moltes coses màgiques en el llibre, una va ser que la gran influència del llibre era Enric Valor i que quan jo estava escrivint ho dic, i si l'envien Enric Valor? No. I quan el vaig enviar i va guanyar, imagineu-vos l'alegria, perquè era una de les inspiracions totals, és Valor. És la meva obra més valoriana i jo el reconec ahir com una grandíssima influència en aquest llibre, vull dir, perquè de cap a peus no té la seva empremta. Però coses màgiques, enllaçant també en Valor, és la història de la coberta, no? Això necessito jo contar-la per a que entengueu. Jo he treballat en gestió cultural els últims 14 anys, ara estic fent periodisme de nou i he canviat d'àmbit, però estic molt lligat encara a la cultura perquè estic dins les lletres, per tant no puc fugir. I en el món de les arts plàstiques, en el meu poble va haver una experiència pilot en plena pandèmia que va ser la dels llotges de la cultura, que ho fa la Fundació Baleària, i era la d'una exposició que es va fer al campanar del poble, a la Torre del Rellotge, on Toni Ortolà, que és un pintor que és veí nostre, va fer uns retrats a persones que havien patit, que havien estat en les UCI, que havien estat alguns en perill mortal, i molts eren, bueno, pràcticament tots del poble, algun del poble veí, i ell va fer una exposició en aquests retrats. Ell pinta sempre, tot aquest quadre que veieu, ell pinta sempre en boli, no en gran. O sigui, és un autèntic artesà. Aquest quadre, jo estava escrivint la novel·la i vaig a veure l'exposició, perquè aquesta exposició es podia visitar per hores i la condició és que havies d'anar a soles. Era una experiència pilot dins del que va ser aquest frenó que va haver, que no podíem fer res,
la regidoria de Cultura del Poble és molt activista i la regidora, que és molt amiga, va moure i va aconseguir fer aquesta experiència. Pues quan jo vaig anar a veure aquesta obra, imagineu-vos que jo puig aquesta escala del campanar i el primer quadre que veig és este. Jo em quedé mirant-lo i dic, és Àngels, és la protagonista del meu llibre. Jo li havia posat cara perquè quan escrivim he de contar que tot és ficció, o sigui, tot el que apareix en una novel·la és real, menys la protagonista i la seva història. Però tots els escenaris, tots els personatges són reals, excepte ella i el nucli de la seva història. Però jo puig i veig això i dic, és Àngels. I clar, quan jo ho vaig dir, la caure d'esquena es va posar, es va, i diu, és que no et creuràs una cosa. Jo li dic, què fa? Que l'únic quadre de l'exposició, que no és un personatge real, és això. Clar, ahir veureu que això és una història ja super esotèrica, no? Paranormal. I ahir és quan es va produir l'idili perfecte, perquè jo estava a punt de ja acabar l'últim capítol, i jo li vaig dir, si algun dia es publica, serà el teu quadre. I quan de fet va guanyar el Premi Enric Valori, ens ho vaig dir, a les editorials ens fa molta gràcia el tema de que tu tries la coberta. I així m'ho van acceptar perquè es van enamorar també del retrat i això ha sigut la diguem, després un aval, diguem, de producte de quilòmetre zero, perquè el llibre està fet de Ondara i el quadre és de Ondara, i això a mi no m'havia passat mai, no? I quan dic és Ondara és aquest concepte, diguem, absolutament apàtrida, que és que podria ser qualsevol dels pobles de la província, perquè és molt bonic que el llibre se l'estan llegint en qualsevol poble i sempre em diuen, em recorda quan parlen elles a tal personatge, a tal d'este poble. I està aquesta afectivitat, està en els lectors i les lectores que l'han fet seu. Per tant, ja ha sigut el recorregut fins ara de la història i jo estic molt desvanit. Està aquesta part que comentaves de tota la polèmica del premi que parlava en Raül abans. És cert que ha sigut per a mi molt controvertit, però després és cert que arran d'aquesta polèmica va començar a pujar en vendes. És a dir, que m'he hagut de conformar amb que la polèmica d'alguna manera dinamitzava les vendes. En dos mesos ja estava per la segona edició, a mi això no m'havia passat en cap dels meus llibres, i ara no sé si estem vorejant la tercera, però jo crec que estem poc. Demà signen la Fira de València, que em fa molta il·lusió. I ha sigut una odissea molt bonica des d'octubre fins ara anar presentant-lo, dir que la presentació d'un poble ha estat un fenomen social i això que és molt difícil un dia en els llibres moure les masses, però perquè jo apel·lava a aquest sentiment que és el de l'únic valor, que és que hem d'escriure sobre nosaltres, sobre els nostres carrers, sobre els nostres menjars, perquè si no escrivim nosaltres sobre tot això, qui ho farà? És a dir, en un moment en què vivim com la llengua va a voltes de mà en mà i es manoseja i es maltracta, quan veiem coses com que el mateix organisme que convoca aquest premi, que en el lliure no posa interès en posar-li la cirereta final, que és fer aquest acte, aquesta desgana que en la Fori no han tingut, per exemple, i que no fan a Monover, que això tocaria fer-lo, per cert, que vaig presentar a Monover a la casa Fori i ho vaig dir, i dic, és que el Premi Fori tocaria fer-se així, perquè és el poble d'ell, igual que la gran il·lusió meu al guanyar-lo era vindre a Castell a presentar-lo, a rebre el premi i després presentar-lo, no? Però per a mi era molt simbòlic perquè sense la influència de Enric Valor probablement aquesta novel·la no existiria, això sí que ho tinc claríssim. Podríem ser qualsevol altre escriptor, però no estaria aquest substrat, diguem, de consciència, no? Consciència del que escrius i de com ho escrius. No? Contar aquestes històries, en el llibre conté moltes coses que estan basades en l'herència valoriana d'agafar aquesta tradició d'art i traslladar-la al paper. Moltes coses que passen en els pobles, moltes costums, moltes expressions, que no les veiem a voltes en la literatura, però quan hi ha un excés de correcció, així es parla molt, Àngels i l'amiga l'emprenya molt en el tia fila, tia fila, tia fila. Això que és molt nostre, costa a voltes veure-ho reflectit en la literatura perquè hi ha una sèrie de prejudicis. No? Però la finalitat esa és que les lectores, els lectors, troben en el llibre, ja dic, esa comunió amb el territori que jo vaig trobar escrivint-lo i que per a mi és a nivell creatiu, l'experiència més bonica que he tingut fins a la data, en la meva trajectòria literària, jo escric des dels 13 anys,
però ara, ja dic, 30 anys després, en aquesta novel·la jo m'he sentit molt satisfet perquè he trencat un mur de vidre, dic, es pot publicar i es pot guanyar un llibre parlant del teu poble, tinga més, siga més fotogènic o siga menys, però que siga el teu poble, no? El teu lloc, tal com el nostre Enric Valor va escriure el seu rondalles literaturitzant tots aquests pobles tan bonics, el seu mateix i tots els altres, des de Xavi a la meva comarca fins a Penàquila, i donant-li aquesta dimensió absolutament digna al territori i sobretot a la llengua que, amb la que ens expressem. Aquesta era la meva finalitat escrivint-lo i ara espero que siga el temps de lectores i lectors descobrir, ja dic, la història d'Àngels i la història de la Catalunya. Moltes gràcies a totes i a tots. Este es el día de la semana y el día de la semana.